El professor Badia i Margarit fou un lingüista savi, o un savi lingüista, com vulgueu, i en la seva obra docent a la universitat de recerca i de publicació de les seves troballes tenim tot un gabadal d'objectes, publicacions que ens ho recorden. Publicacions seves i publicacions dels seus alumnes que al llarg de la seva vida li van dedicar obra escrita. L'exposició que podem mostrar ara és el resultat d'una deixa que ell va fer a l'Institut, també de material que va cedir a la Biblioteca de Catalunya i d'alguns objectes que la seva filla, Montserrat Badia, ens ha deixat. Hi ha objectes personals, hi ha tota una sèrie de medalles, d'objectes de reconeixement dels premis que va rebre. Hi ha coses més íntimes, podríem dir, com un ordinador i altres personals. Jo crec que és bo recordar la persona, encara que l'important és, per un cantó, els que el vàrem conèixer, la petja que va deixar amb nosaltres, ja fos una petja humana, com és el meu cas, o una petja científica, com és el cas dels lingüistes del país i de fora. Antoni Maria Badia i Margarit va néixer a Barcelona l'any 1920, en el si d'una família il·lustrada i catalanista. Cursà l'ensenyament primari i el batxillerat a l'Escola Blanquerna, en aquells moments dirigida per Alexandre Galí. Fou alumne dels Estudis Universitaris Catalans, on va rebre lliçons de Ramon Aramon, Jordi Rubió i Pere Boigues. L'any 1943 es llicencià en Filologia Romànica a la Universitat de Barcelona, i davant la impossibilitat de poder-se doctorar en aquesta mateixa universitat, ho va fer a la Universitat Complutense de Madrid el 1945. La tesi, un estudi de morfologia històrica que fou dirigida per Damaso Alonso, es publicà posteriorment amb el títol El habla del Valle de Bielsa. El doctor Badia va incorporar-se a la Universitat de Barcelona com a professor auxiliar el 1943. Havia realitzat ja la seva tesi doctoral i l'any 48 guanya la Càtedra de Gramàtica Històrica de la Llengua Espanyola. Rep també el premi, el seu primer premi, el Premi Antonio de Nebrija, per la seva monografia sobre el parlar de la Vall de Bielsa. Uns anys més tard, precisament a l'any 1951, va publicar el seu manual Gramàtica Històrica Catalana, un manual que després va actualitzar quan ja era bastant gran. Aquest va ser el manual de capçalera de tots els que vam estudiar filologia romànica en aquell moment per assabentar-nos de com havia evolucionat la llengua catalana des del punt de vista de les seves lleis internes. També va començar a interessar-se per la dialectologia. Fruit d'aquest interès, juntament amb Germà Colón, van tenir la idea d'elaborar l'Atlas Lingüístic del Domini Català, projecte en què uns anys més tard s'incorporaria Joan Beny, que l'ha dirigit juntament amb Lídia Pons fins l'any 2019, que es va publicar el darrer volum. Aquest és el llibre del qüestionari que es va publicar posteriorment en aquesta versió, que va donar lloc precisament a les preguntes per a l'Atlas Lingüístic del Domini Català. Durant els anys 50 va fer diverses estades per Europa, Suïssa, França i Alemanya, i així consolidar la seva formació en gramàtica històrica i història de la llengua. Fou professor convidat a la Universitat de Heidelberg i a la de Múnich. A partir dels anys 60, la projecció del doctor Badia arriba més enllà de l'Atlàntic. Durant el curs 1961-1962, fou professor visitant a la Universitat de Georgetown, Washington, on impartí un curs de gramàtica espanyola des dels postulats de l'estructuralisme. Després de la seva estada a la Universitat de Georgetown, als Estats Units, va poder publicar l'any següent, el 1962, la Gramàtica Catalana, en dos volums editats per l'editorial Gredos, que havia estat un encàrrec que li va fer Damaso Alonso. Ja no serà fins l'any 94 que publicarà la segona gramàtica, la Gramàtica de la Llengua Catalana, descriptiva, normativa, diatòpica i diastràtica,
que avançava ja la importància d'introduir els elements pragmàtics i sociopragmàtics, sobretot el tema de la variació, en una gramàtica normativa. És de destacar l'any 1969 la publicació de la llengua dels barcelonins, resultat d'una enquesta sociològico-lingüística. És la primera vegada que, després del franquisme, es feia una publicació basada en una enquesta d'ús als habitants de Barcelona. Havia de tenir una continuïtat que no es va arribar a publicar mai. Es va fent més conegut en la societat catalana, sobretot gràcies a les seves obres generals i divulgatives, com ara Llengua i cultura als Països Catalans. El 1953 havia organitzat amb Griera el Congrés de Filologia Romànica a Barcelona. Això el va portar a formar part del Consell de Govern de la Société de Linguistique Romane, de la qual fou elegit president el 1968. Del 1974 al 1976 fou professor associat a la Universitat de París Sorbona, on s'havia d'encarregar de la dinamització del Centre d'Études Catalanes. Badia va tenir sempre un gran interès per la internacionalització de la llengua catalana i per la internacionalització també dels estudis sobre la llengua catalana. L'any 1968 va coorganitzar amb Jorge Estraca, aleshores professor de fonètica de la Universitat d'Estrasburg, un col·loqui, fruit del qual va sortir aquest volum, La lingüística catalana, en què hi ha una síntesi de la situació del català en cada una de les parcel·les del seu sistema i també en relació a l'ús que se'n fa. Va ser gràcies a aquest col·loqui, seguit després d'un altre celebrat 2 anys més tard a Amsterdam, que es va posar l'embrió del que serà després l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, l'AILC, com en diem, que encara avui té una gran vitalitat. L'any 1997, Badia va ser elegit rector de la Universitat de Barcelona. Ocuparà aquest càrrec durant 8 anys. En aquest període es va aprovar la Llei de Reforma Universitària, gràcies a la qual Badia va poder ser elegit el primer rector democràtic de la Universitat de Barcelona. Tenim aquí, podem veure en l'exposició, els guants, el birret, l'escut de la Universitat de Barcelona, i fruit del seu pas pel rectorat, va publicar un volum de memòries, Llavor de futur, 8 anys al rectorat de la Universitat de Barcelona, que és una crònica. Badia era un home molt meticulós, apuntant entre la seva agenda tot el que feia cada dia. És una crònica de tot el que va passar des del punt de vista de la política acadèmica durant aquells 8 anys. L'any 1986 fou nomenat president del segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana. Va rebre el Premi Ciutat de Barcelona a la investigació i fou condecorat amb la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. En acabat el seu període de rector, va ser nomenat rector honorari de la Universitat de Barcelona. Aquí veiem els guants i el birret i la medalla que l'anomena rector honorari. A continuació van començar tota una sèrie de nomenaments de doctor honoris causa, com va ser per la Universitat de Salford, que va ser el primer que va rebre. Aquesta és la medalla de doctor honoris causa. També ho va ser per la Universitat de Toulouse, l'Emirai. Ho va ser per la Universitat de la Sorbona, de París, on va ser un any professor visitant. També ho va ser per la Universitat Rovira i Virgili, per la Universitat de Perpinyà i, més tard, per les universitats de València i Alacant, com mostren tots aquests anells i medalles commemoratives del seu nomenament. També va rebre un premi important del Consell Interuniversitari de Catalunya, a part dels reconeixements que va rebre de les universitats. També va rebre reconeixement d'organismes institucionals, com per exemple el Premi de la Fundació Catalana per la Recerca, que va rebre l'any 1996, o la Medalla d'Or al Mèrit Científic de l'Ajuntament de Barcelona l'any 1999.
Membre de l'Institut d'Estudis Catalans des del 1968 i adscrit a la secció filològica des del 1977, fou elegit president d'aquesta secció l'any 1989 i reelegit en aquest mateix càrrec el 1992. La seva petjada va ser molt important per a la normalització de la pròpia secció, sobretot per la seva actualització. I va introduir conceptes de lingüística que no s'havien tractat mai relacionats amb la normativa. Un projecte d'aquestes característiques és la proposta per un estàndard oral de la llengua catalana. La fonètica, morfologia i ara molt més recentment, ja sense Badia, s'ha publicat el capítol dedicat al lèxic. Fruit també del seu mandat és l'impuls al projecte del Diccionari de la Llengua Catalana. Des de 1932, en l'edició del Diccionari General de Pompeu Fabra, no s'havia actualitzat el diccionari i no s'havia editat mai, i aquest va ser el primer, diccionari institucional de l'Institut d'Estudis Catalans. Va aparèixer el 1995. És de destacar també la revitalització de la revista Estudis Romànics, una revista que actualment ocupa un lloc molt important en la ponderació, en la valoració de les revistes que editen en català, en aquest cas també juntament amb articles de totes les llengües romàniques. Es jubilà de la Universitat de Barcelona el 1986 i en fou catedràtic emèrit del 1987 al 1993. Havia prestat 50 anys de servei a la universitat. Tot i la jubilació, no deixà d'estar actiu. El 1987 encapçalà, des de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, l'equip català del projecte internacional Patronímica Romànica, PATROM. D'acord amb la metodologia d'aquest projecte panromànic, el Centre Català de PATROM, sota la direcció de Badia, elaborà el volum de mostra del Diccionari d'Antroponímia Catalana. El 1999 va publicar l'obra Les regles d'esquivar vocables i la qüestió de la llengua. El 2004 publicà l'obra Moments clau de la història de la llengua catalana. El reconeixement i l'efecte dels seus col·legues i col·laboradors va ser constant. Quan Badia va fer 60 anys, l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalana va impulsar una miscel·lània en què van col·laborar nombrosos catalanistes, catalanòfils i especialistes en filologia catalana d'arreu del territori que es coneixia Badia. I anys més tard, el 1995, els seus col·legues de la Universitat de Barcelona, del Departament de Filologia Catalana, li vam oferir una segona miscel·lània de 3 volums, els 2 primers amb articles de companys seus d'altres universitats i el darrer, el tercer, només amb contribucions dels membres del Departament de Filologia Catalana. Però no va acabar aquí. L'any 2003, un grup de col·laboradors i amics del doctor Badia van crear una associació, l'Associació Amics del Professor Antoni Maria Badia i Margarit, que convocava cada any un col·loqui amb un tema normalment poc tractat a les universitats catalanes, i es donava a Badia l'oportunitat, o més ben dit, ens donava a ell l'oportunitat d'escoltar-lo cada any en relació el tema del col·loqui. Se'n van publicar 4 volums. El mateix any 2003, Badia va rebre el 25è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, atorgat per Òmnium Cultural. I encara el 2012, la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya, el major honor que ofereix el govern d'aquest país. I anem arribant al final. Badia va ser un treballador incansable. Va començar de molt jove perquè tenia molt clar que volia esdevenir professor universitari, que volia portar la recerca en lingüística catalana al món. En aquesta vitrina podem veure la que va ser la seva cartera durant tots els seus anys d'universitat. Els que en van ser alumnes reconeixeran perfectament aquest objecte que no el deixava mai. I alguns dels objectes que tenia a casa seva, com una pinça o
diversos petjapapers, entre els quals una lupa, petjapaper i lupa, que és aquesta tortuga. I com que va treballar fins al final, fruit d'aquest caràcter incansable de treballador i dedicació, va acabar els seus dies un darrer llibre que no s'ha arribat a publicar mai, en l'ordinador que podeu veure en aquesta vitrina. Actualment hi ha molt obsolet. I un darrer llibre, de Romania a Mica, que no va acabar d'escriure del tot i que ha restat i resta no publicat. Antoni Maria Badia i Margarit, una trajectòria plena, reeixida, generosa, al servei d'una llengua, d'una cultura i de tot un país. Però, com ell mateix diu, tot ja és història. Una història que pot convenir tenir en compte, en vista el que un dia, més o menys llunyà, serà al seu torn, així mateix, història. Història sí, però també memòria i record.